Molt bona tarda a totes i a tots. Benvinguts a aquesta segona sessió de la xarxa territorial de cultura digital. Donem també la benvinguda a la Brisa, que és la intèrpret de signes que ens acompanya. Ara ja comença a fer temps, Brisa, que ens vas acompanyant en aquestes sessions i que donem les gràcies també per tota la implicació i compromís que tens amb nosaltres. Doncs vinga, comencem. A la sessió d'avui parlarem de dues coses. La primera és la competència de l'alumnat a secundària i després convidarem a un company de la GSMA i conjuntament explicarem què són els M-Schools Awards 2026. Intentarem donar-vos algunes pistes, algunes idees, a veure si voleu participar en tot aquest procés. Vinga, comencem. La competència digital de l'alumnat. A la COMD, a la subxarxa de comissions digitals, la darrera, a la primera sessió, vam presentar un document que era el de diagnòstic i programació de la competència digital de l'alumnat a primària i ens vam comprometre a que a la següent sessió tindríem la de secundària i aquí la tenim. La competència digital, sabeu que és una competència transversal, per tant l'hem de poder abordar i desenvolupar des de totes les àrees i matèries. Llavors, posem a la vostra disposició una eina que es conforma com de dues parts. Una primera part, una part de diagnosi, veureu que és un full de càlcul, si algú encara no ha vist la de primària, és un full de càlcul en què el que pretenem és fer tota una recollida d'informació de com s'està desenvolupant la competència digital en el centre. Per tant, en aquesta primera fase de diagnosi hi ha tota una recollida d'informació sobre quins són els criteris d'avaluació que s'estan aplicant o que s'estan treballant, quins són els sabers que s'estan treballant i des d'on es fa, si es fa des de només una matèria o si realment es fa des de diferents àrees i matèries. I llavors hi ha uns gràfics de competències que ens permeten fer tota una radiografia de què és el que està passant ara mateix en el centre. D'acord? El que us deia, és un full de càlcul i és automàtic. A mesura que vas marcant, es van generant aquests gràfics. Un cop hem fet tota aquesta diagnosi, aquesta primera part, que és interessant fer-la tant a nivell individual, en aquest cas els docents de secundària, des de la seva matèria, però també des de departament i també des de tot l'equip de nivell que entra en un grup classe. Perquè això ens permetrà veure si des d'aquesta competència transversal s'està treballant des de totes les matèries i si estem treballant o no totes les competències. De les 5 competències, saber quina potser l'estem treballant massa o l'estem desenvolupant massa o li estem donant massa èmfasi i al contrari, quina és aquella que ens està passant per alt i que, per tant, no estem treballant. D'acord? La segona fase d'aquesta diagnosi, d'aquesta eina, és la fase de programació. És a dir, quan nosaltres ja hem fet tota aquesta radiografia de què és el que està passant en el centre, aquí ens ve la part interessant. És dir, ostres, ens hem de posar d'acord en poder abordar aquells sabers o aquells criteris d'avaluació que no estem abordant. O si tenim algun docent que des de la seva matèria no està treballant la competència digital com a competència transversal i no està treballant cap dels sabers, doncs és el moment de poder decidir quins criteris aplica i quins sabers integra dins les seves situacions d'aprenentatge. Per tant, veureu que en aquesta segona part, en la part de la programació, hi ha una rèplica dels criteris d'avaluació i dels sabers que s'han marcat en la fase de diagnosi i es pot acabar de complementar aquells que falten. Per tant, és important aquesta presa de decisions de centre, de dir, aquest criteri d'avaluació ningú l'està treballant, el treballarem des de matemàtiques o el treballarem des de biologia, des de física i química, etc. I un cop tinguem tot això marcat, ens podem descarregar un document, un PDF. No és un PDF, perdoneu, és un document editable, veureu que es genera amb un Google Docs, on hi ha cada una de les àrees i matèries, quins són els sabers que es treballen i en quina temporització, perquè en aquesta graella, en aquest full de càlcul, et diu
tu pots establir, aquest criteri d'avaluació ho treballem al segon trimestre de quart, o ho treballarem en el primer trimestre de segon, etc. Per tant, apareix un document editable amb què és el que treballa cada àrea, cada matèria i en quin trimestre ho ha de treballar. Amb la idea que això sigui una eina que faciliti la programació de tota aquesta competència transversal en les diferents situacions d'aprenentatge. D'acord? On podem trobar aquest document? Doncs al mateix lloc que podem trobar el de primària. Fins ara, si heu entrat a mirar el Nodes Digital, a l'apartat de competència digital de l'alumnat, teníem el de primària, que ja estava en actiu, i el de secundari, que estava en gris. Doncs ara ja el teniu actiu. D'acord? I veureu que aquí trobareu, aquí on posa programació de la CDA, que ara es veu molt petitó, però posa programació de la CDA, teniu l'enllaç en aquest full de càlcul, i al costat teniu un manual, perquè el que hem elaborat són 2 tutorials, 2 manuals per entendre com funciona aquest full de càlcul. No és difícil, però sí que en el moment que tu vas generant aquesta diagnosi, aquesta programació, es van desplegant moltes pestanyes i a vegades pot atabalar una mica. Per tant, hem preferit explicar bé en aquest manual com ho podem desenvolupar. D'acord? Per tant, allò que ens havíem compromès a la primera sessió ja ho teniu. Per tant, ja tenim aquesta eina de diagnosi i programació de primària i de secundària, ja ho teniu disponible. Si teniu algun dubte ostres, és que no sé com programar-ho o no me n'acabo d'en sortir o m'estic embolicant amb aquest full de càlcul, podeu parlar amb el vostre mentor digital que us ajudarà a poder-ho complementar i això també dona resposta a aquestes actualitzacions de les estratègies digitals de centre que s'estan portant a terme. Per tant, pàgina del Nodes Digital, que és projectes.xtec.cat/digital i a l'apartat de competència digital de l'alumnat podreu trobar aquests materials. D'acord? Doncs vinga, seguim. D'acord, ara sí que anem a explicar què són els M-Schools Awards. Per fer-ho, tenim amb nosaltres en David Vilella. David, molt bona tarda, David. Molt bona tarda, Maria, Marisa. En David és un company de l'equip de M-Schools Awards, que ara explicarem què és exactament això, i que ja fa molt de temps, no, David, que estem treballant conjuntament? I tant, jo porto, crec, uns 10 anys ja treballant a M-Schools. Sí, i de fet, per aquells que sigueu més històrics i que seguiu molt, que és aquestes iniciatives d'M-Schools, tot això va començar amb un EduHack, que va començar això, fa 10 anys, segurament? Sí. O 9, potser? 9-10 anys? L'EduHack el 2016. 2016. La primera edició, sí. I no sé si us en recordeu, però el David era aquell que tocava la campana, i que és el que ens anava marcant els tempos. Vull dir que el David ja té una llarga trajectòria que ara t'he enganxat aquí, Aquesta no me l'esperava, Maria. La referència a la campana. Jo hi era, Jo hi era com a participant, sí. No sé què se n'ha fet de la campana. Doncs no ho sé, l'hauríeu de buscar en algun magatzem, no? Però el campanyero està aquí, sí. Doncs vinga. Doncs, vinga, David, comencem? Sí, si em vols posar la presentació. Vinga. Us hem preparat, primer de tot, moltes gràcies a Maria, a tot l'equip de Cultura Digital, al departament, per convidar-nos, a l'equip de M-Schools, a poder-vos presentar en aquesta estona els M-Schools Awards. Us haig de dir que, de fet, ens hem esperat a publicar les bases i a publicar la web, a l'Xtec i a mschools.com, amb tota la informació que coincidís amb aquesta trobada de la xarxa territorial, perquè creiem que era molt adient fer-ho convergir, d'acord? Això vol dir que tot això que us explicarem ja ho podreu trobar a la web de M-Schools, mschools.com, i també a Xtec, en l'espai que correspon, amb les coses que anuncien sobre M-Schools, d'acord? El que hem fet és preparar-vos una presentació, d'acord? Que també, quan acabem, en els propers dies o a continuació, us la podrem compartir, d'acord? Amb el resum, la síntesi de la nova edició dels M-Schools Awards. Per començar, si vols passar l'slide, Maria, el que volia era fer esment a què és M-Schools, pels que no ens coneixeu, amb aquesta trajectòria que ja portem d'uns 13-12 anys, d'acord? I aquesta edició dels Awards potser correspondria a la 11a o la 12a, d'acord?
I M-Schools és un programa educatiu que neix d'una col·laboració público-privada amb la Generalitat de Catalunya, l'Ajuntament de Barcelona i GSMA, d'acord? I la Fundació Mobile World Capital Barcelona. Durant tots aquests anys de trajectòria d'M-Schools hem treballat molt estretament amb el Departament d'Educació, amb l'àrea TAC quan es deia així i ara amb l'àrea de cultura digital, d'acord? I crec que és una de les raons que fa aquest programa un programa singular i diferent i difícil de trobar en altres llocs del món, un programa com aquest. Us convido a que visiteu mschools.com i veieu el que hem fet i les coses, el que estem fent i les coses que hem fet i que potser alguns de vosaltres heu participat. El Toolbox, l'EduHack, el Mobile History Map, etc. D'acord? Dit això, passem a presentar-vos. Hem volgut fer com una presentació una mica més emotiva, diguéssim, per presentar-vos-ho d'una manera no tan formal en el sentit de la nova edició dels Awards, presenteu-vos, sinó una mica també a nosaltres ens interessa molt poder reconèixer la tasca que feu els docents als centres de tot Catalunya, d'acord? I per això volem donar-li nom, d'acord? I donar-li forma. I els awards són un vehicle que entenem que serveixen justament per això, per poder visibilitzar projectes i experiències que feu als vostres centres, a les vostres aules, d'acord? I poder-les visibilitzar i poder-les compartir amb la resta de la comunitat per transferir-les i inspirar a d'altres docents, d'acord? Els awards el que fa és primàriament intentar fer aquesta feina de poder captar el màxim número de propostes, d'acord? I el més diverses, ara entrarem més en detall, per etapes, que siguin originals, que tinguin diferents recursos digitals integrats en cadascuna de les propostes, d'acord? Però ens interessa anar generant aquesta idea de comunitat, de xarxa, de docents i de centres que impulsen i promouen aquesta millora educativa integrant la tecnologia amb propòsit, d'acord? Si vols passar, sisplau, Maria. Aleshores, aquí us hem posat, que això també ho veureu a la web, alguns testimonis de docents i d'alumnes que van participar, en aquest cas, a l'edició de l'any passat, d'acord? I que diuen coses tan boniques i que ens agrada molt compartir-les perquè ens provoca molta il·lusió que, per exemple, l'Andrés Garcí, que va ser un professor que amb el seu equip d'alumnes va resultar guanyador a la proposta que presentaven, d'acord? Que diuen això, aquí trobes que no ets l'únic motivat del món. Catalunya està plena de professors motivats i es fan coses xulíssimes. I, per exemple, també unes alumnes de primer de batxillerat de l'Escola La Vall, l'Alba, l'Andrea, la Clàudia, la Clara i la Martina, que ens van dir a la jornada final dels awards això, no? És impressionant, la gent de tots els projectes impressionants, de veritat. M'he quedat flipant amb totes les idees, no? I una mica aquest és l'esperit dels awards, no? Poder donar veu i visibilitat i motivar els docents i ajudar-los en la mesura del possible que presentin propostes, que treballin propostes interessants a l'aula i que, a més, facin el pas de mostrar-les, aquest acte de generositat, de més de fer-ho a les aules, a més, fer el pas de mostrar-ho i compartir-ho, d'acord? Si vols, passem a la següent. Aleshores, aquest donar-li forma, per nosaltres, per també els que ens coneixeu de la trajectòria d'M-Schools d'altres anys, abans es deien Student Awards i des de fa un parell d'anys vam canviar el nom a M-Schools Awards, d'acord? Això té a veure amb que vam voler que les propostes que poguéssiu presentar al concurs estiguessin lligades, alineades amb aquests 6 eixos, que responen a 6 reptes contemporanis, a reptes socials que tenim com a societat, i ens semblava que també està lligat a uns vectors que des del departament també es promouen. Aleshores, vam triar aquests 6 paraigües temàtics, que són benestar emocional,
educació mediàtica, art i creativitat, consciència global, equitat i inclusió i cultura i diversitat, d'acord? Perquè que tots els projectes que es presentin estiguin alineats o se centrin, es focalitzin en algun d'aquests eixos, d'acord? De manera que també sigui un treball a l'aula perquè l'alumnat pugui connectar amb el món que els envolta, amb el seu entorn, d'acord? I mirar de respondre o treballar un repte que sigui local però que també sigui global, no? I aquests són els 6 eixos. I sobretot aquesta idea de que per nosaltres la tecnologia és una eina que sigui útil i que ajudi a un aprenentatge més significatiu, però és un vehicle, d'acord? Que la finalitat té a veure més amb aquests eixos. La següent, Maria, us presentem, si no m'equivoco, exacte. Sí. Com molt bé deia el David, la tecnologia en aquest cas es planteja com la manera per poder donar resposta a alguna problemàtica que tinguem o en un entorn proper o a nivell més global. Per tant, després d'escollir aquest eix, és a dir, detectem un repte, una necessitat, intentem donar-hi resposta d'un d'aquests 6 eixos, hem d'escollir amb quina tecnologia podem fer-ho. Mireu, tenim des de tot el que és comunicació audiovisual. Per tant, tots els centres que teniu maleta audiovisual, amb propostes fetes amb Scratch, propostes de georreferenciació, de plaques programables, de robòtica, que tot això ve donat amb l'equipament que heu rebut i que rebreu en breu. Tot el tema de realitat augmentada i realitat virtual, que aquesta és una tecnologia que és veritat que en els centres educatius encara no està com... no hi ha entrat massa, però sí que hi ha moltes experiències que poden ser superenriquidores fer-les o bé en realitat augmentada o bé en realitat virtual. Tot el tema de la intel·ligència artificial, sabeu que és una tecnologia que està entrant amb molta força a la societat i, per tant, també a l'educació. Llavors, com la intel·ligència artificial ens pot ajudar a millorar alguna de les coses que passin a la societat. Tot el tema de fabricació maker, tot el tema d'aplicacions mòbils. Aquí sí que hi ha hagut una novetat respecte a l'edició anterior, David, oi? I és que, donant resposta al pla de digitalització responsable, tot el tema de programació d'aplicacions mòbils es focalitza més en la postobligatòria, en tots els cursos de postobligatòria. I si algun centre tercer, quart de l'ESO vol amb App Inventor, per exemple, fer alguna aplicació, sí que el que demanem és que es faci amb una tauleta, no amb un dispositiu mòbil. D'acord? I llavors hi ha altres tecnologies, Internet de les coses, l'IoT o Big Data. D'acord? Per tant, amb aquests 6 eixos que ens representen en David, més alguna d'aquestes tecnologies, aquí s'hauria de centrar el projecte dels M-Schools. Qui pot participar als M-Schools? Hi pot participar tothom, centres públics, centres concertats, centres privats, des de segon cicle d'educació infantil, educació bàsica, batxillerat, ensenyaments de règim especial, formació d'adults, centres de justícia juvenil, escoles d'idiomes, tothom. És a dir, tothom que tingui alguna inquietud per voler transformar una mica la societat i tingui a l'abast algun tipus de tecnologia, doncs és susceptible de poder participar als Awards. Atents, qui presenta el projecte? El projecte el presenta un docent responsable i l'han de desenvolupar alumnes amb grups de mínim 3 alumnes. D'acord? Per tant, pot ser que nosaltres a la classe tenim 26-27 alumnes, els dividim en grups i, per tant, cada un d'aquests grups és un projecte. I és el docent que presenta aquest projecte. No el presenten els alumnes, sinó el presenta el docent. Sí? Fases. Les fases que té tot el pack de M-Schools Awards. El 12 de gener del 2026 s'obriran les inscripcions i es tancaran el 30 d'abril. I això vol dir que aquestes inscripcions no és jo m'apunto a participar, sinó jo m'apunto i presento ja el projecte. Per això veieu que tot aquest període d'inscripció és tan llarg, perquè va des de principis de gener fins a finals d'abril. Llavors, un cop s'han presentat tots els projectes, del 30 d'abril fins al maig hi ha tota aquesta selecció de projectes
Sí? I hi ha un jurat que el que farà és valorar tots i cada un dels projectes i seleccionar aquells que siguin finalistes, que no guanyadors, sinó finalistes. I al final de tot, en aquesta gran final i aquest lliurament de premis, els finalistes van físicament en aquesta jornada i hauran d'exposar aquests projectes davant del jurat. I el jurat serà el que finalment triï quins són els projectes guanyadors. Però no només el jurat, sinó que hi ha un altre premi que després el David us l'explica. Quins són els materials que s'han de lliurar? S'han de lliurar 5 coses. Primer, el formulari d'inscripció, important, ha d'estar fet pel docent i alerta amb l'ortografia i el docent ha de validar que els continguts siguin correctes, perquè alguna vegada ens ha passat que, ostres, l'ortografia era justeta i els continguts no s'ajustaven a allò que havíem demanat. L'enllaç al producte final, aquest enllaç ha de ser públic i en el format corresponent, és a dir, si algú fa App Inventor, doncs haurà d'enviar l'arxiu en .aia, si és un audiovisual, doncs en .mp4, etc. Per tant, en funció de cada tecnologia, allò que s'entregui ha de ser amb el format correcte. S'ha d'entregar un document tècnic de màxim 4 pàgines amb una descripció del procés seguit i del codi rellevant en el cas de tot el tema de programació. S'ha de presentar la proposta educativa amb objectius, les metodologies que s'han fet servir i quines són aquelles competències treballades i un vídeo explicatiu de màxim 2 minuts elaborat pels alumnes on ells mateixos expliquin quin és el seu repte, com l'han dut a terme i ha d'estar subtitulat i en format horitzontal. D'acord? Tota aquesta informació la trobareu molt més detallada a les bases, però és perquè us feu una idea de què és el que es demana en aquesta participació als M-Schools. Quins són els criteris de valoració? Tenim del projecte es valorarà amb un 25% de la puntuació màxima si el projecte està alineat amb un dels eixos, és a dir, si dona resposta a una necessitat. Amb un 30% al desenvolupament del projecte. Ens referim a la qualitat tècnica, és a dir, si el projecte tècnicament és de qualitat, si funciona, perquè també n'hem trobat alguna vegada que algun dels projectes que ens ha arribat no funcionava, una aplicació que no funcionava, per tant, si no funciona, es valora amb menys puntuació, i si és original. És el que deia el David, ostres, la idea dels M-Schools Awards és fer aflorar, no em sortia, fer aflorar aquesta originalitat que hi ha a les aules i que moltes vegades queden tancades a dintre les aules. Per tant, totes aquestes idees que ja hi són a les aules, doncs, ostres, fem-les aflorar. Per tant, l'originalitat és un punt a valorar. Que la proposta educativa sigui correcta, que estigui ajustada als objectius d'aprenentatge que com a docents us hagueu marcat i que desenvolupin competències. I llavors, un 15% tots els temes formals, la claredat i la qualitat dels materials. Doncs gràcies, Maria. Ara, aquesta part que ha explicat la Maria és la que potser era més feixuga. Ara em toca a mi la part més senzilla, més fàcil, que és la dels premis. D'acord? Dir-vos que a la web, quan s'obrin a partir del gener, quan en tot aquest procés de registre, en tots aquests materials i demés, ja hi haurà recursos per ajudar-vos a guiar-vos en el pas a pas per omplir tots aquests materials, d'acord? I que vosaltres el que us heu de concentrar és en el projecte i la forma d'explicar-la. Ja us intentarem donar el màxim de pautes i després també us donarem formes de contactar i de més per si teniu qualsevol dubte. Sobre els premis, són uns premis semblants als de l'any passat o iguals. Tenim diverses categories de premis. L'any passat crec que van donar 13 premis a 13 centres diferents, a 13 projectes diferents. En donem 6 premis per cada eix, o sigui, un premi per cada eix temàtic, són 6 eixos, llavors donem un premi absolut, sigui quin sigui el recurs, sigui quin sigui l'etapa, un premi a l'eix temàtic, que consisteix en un viatge tot pagat presencial per fer un curs a Brussel·les a la Future Classroom Lab de l'European Schoolnet, d'acord? Per 2 docents. D'acord? Aquest és com el premi gros,
el carro gros de premi dels awards. I després, com que també busquem que hi hagi una representativitat de totes les etapes, amb aquesta idea de poder ser, inspirar i enriquir a d'altres centres, volem que hi hagin també premis per cadascuna d'aquestes etapes que us explicava la Maria, des de segon cicle d'infantil, d'acord? Passant per totes les etapes, d'acord? Amb un val de 1.000 euros per al docent que presenta la proposta guanyadora. També hi ha un premi del públic, perquè fem que ja l'any passat ja ho vam fer, aquest any segurament farem també el mateix, que hi hagi un premi, un cop es trien, es seleccionen les propostes finalistes, obrim un període de votació del públic online, d'acord? Previ a la jornada de la gran final i de l'exposició de projectes finalistes. I aquest premi del públic online també se suma a la votació del públic presencial que va aquell dia a la jornada, d'acord? I després també tenim tota una possibilitat de donar mencions especials per poder destacar aspectes relacionats amb un ús amb l'excel·lència tècnica en l'ús d'una determinada tecnologia, d'acord? O d'altres aspectes que ens interessi destacar d'un projecte. Aleshores, això que us explicàvem de la gran final és aquesta jornada que organitzem pels vols a principis de juny, amb una data que encara hem de concretar, però que us la direm en els propers mesos, a Barcelona. Fem aquesta gran exposició de projectes finalistes on venen els alumnes i els docents, d'acord, a presentar i exposar els seus projectes d'una forma també en un format amb estants i passa un jurat d'experts i aquests experts valoren els projectes, d'acord? I a partir d'aquí és quan es fa el lliurament de premis. Tenim preparat un vídeo per passar-vos, però que dura uns 2 minuts i pico, que no tindrem temps de passar, però que, com que us passarem la presentació, jo us encoratjo molt que la veieu, perquè realment es veuen les cares d'il·lusió i d'emoció d'aquella jornada, d'acord? Però val la pena ser-hi o intentar ser-hi. Llavors passaríem a partir d'aquí... Avui se la... Aquí. S'ha activat el vídeo, perdona. No, a la davant, exacte. Aleshores, ja per anar acabant, us presentem també alguns dels recursos que ja estan disponibles a la web de Schools, d'acord, per ajudar-vos a plantejar quin repte, quin projecte fer i per poder presentar els awards amb el millor dels casos. Aquest material, aquest recurs, continua sent vàlid encara que no us presentéssiu els awards, però jo us haig de demanar que ja que ho feu i que el feu servir, que us sigui d'utilitat i de valor, doncs si a més us atreviu a presentar els awards, molt millor. És un recurs que hem dit troba el teu repte, d'acord? Que no deixa de ser res d'original, però sí que està contextualitzat en poder fer una dinàmica a l'aula amb els alumnes, guiada pel docent, per poder generar idees de reptes per treballar com a projecte i que tinguin en compte els eixos i aquests recursos digitals, d'acord? És un recurs que està ja a la vostra disposició i us el podeu descarregar des d'avui. També és una primícia que us presentem avui. Això és nou. També, perquè us dic que ens feia il·lusió poder-vos-ho presentar a vosaltres i que tinguéssiu la possibilitat de veure-ho ja i veure si us és d'utilitat. I a més d'aquest recurs que és nou, en tenim d'altres que ja vam desenvolupar l'any passat perquè també us ajudin a pensar en el vostre projecte. Insisteixo, pels awards o més enllà dels awards. I són una espècie de decàlegs de 15 recomanacions per portar la teva proposta al següent nivell i 15 recomanacions sobre pràctiques a evitar, d'acord? Que nosaltres ho compartiu perquè ho tingueu en compte. I sobretot també us encoratjo que pugueu mirar els finalistes i guanyadors de les edicions anteriors dels Schools Awards, d'acord?
podreu veure a la web de M-Schools Awards, a la landing, que hi haurà un link directe perquè veieu els guanyadors i, si voleu veure més, els finalistes, que també valen molt la pena de veure, d'acord? I dit això, per acabar, Maria, tenim els canals pels quals us encoratgem també a estar en contacte per qualsevol dubte, suggeriment, comentari, incidència que pugueu tenir i que us puguem ajudar a resoldre. Per una és la pàgina d'mschools.com. Si aneu a M-Schools Awards 2026 trobareu un espai per apuntar-vos, per registrar el vostre nom, el vostre mail, el vostre centre, i així nosaltres ens assegurarem de fer-vos arribar totes les novetats, notícies, coses que vagin sortint i que puguin ser del vostre interès en relació als awards, d'acord? Després hi haurà el mail directe de contact@mschools.com, que ens podeu arribar i rebrem i contestarem nosaltres. I després també volem destacar la possibilitat de que a través del NUS també pugueu fer totes les preguntes, compartir idees, no? Compartir idees, el que sigui, i que nosaltres també farem servir per anar-vos compartint continguts nous i de més. I ja està. I ja amb tot està, això, perfecte. esperem que us serveixi i que us animeu sobretot a participar vosaltres i també a fer-ho arribar a docents que conegueu del vostre centre i de més, que puguin tenir un projecte susceptible de participar als M-Schools Awards. La veritat és que val molt la pena, David. Moltes gràcies per haver vingut. Realment, tots els que hi hem estat en algun any, realment val la pena. És una feina interessant a nivell pedagògic i a l'aula, i a més, el dia de la jornada també és una jornada com molt emocionant, perquè és veritat que tenim la capacitat de fer-ho com molt espectacular tot, i la veritat és que és interessant. Moltes gràcies, David, per aquesta estoneta. Gràcies, Maria. Gràcies, Brisa. Adéu, merci. I res, i nosaltres seguim. Recordar-vos els espais que tenim per poder estar informats. Per tant, tenim el Nodes Digital. Sabeu que us podeu subscriure, per tant, qualsevol novetat que arribi des de Cultura Digital us arribarà al correu. També teniu, com a comissions digitals i coordinació digitals, teniu un espai específic per vosaltres, d'acord? I qualsevol cosa ens veiem al NUS, com ja portem un temps fent. Sí? Doncs fins aquí aquesta primera part comuna. Ara, si us sembla, comencen la part de subxarxes, la de les comissions digitals i les coordinacions digitals de centre. Moltíssimes gràcies, Brisa, per aquesta estona. I tu te'n vas cap a la de coordinadors digitals i jo me'n vaig cap a la de les comissions digitals. Perfecte. Doncs vinga, moltíssimes gràcies i seguim amb la xarxa territorial de cultura digital.